Amaneces antes que el sol y conviertes la tierra en frutos y creas la lluvia y superas plagas y tormentas y peleas contra viento, granizo y cada día empiezas de nuevo. Eres de una naturaleza especial, por eso hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro. En cuanto a l'horatge, cels amb núvols i clars durant tot el dia i temperatures que rondaran els 31 graus de màxima a migdia. Per la nit, el mercuri aconseguirà els 26 graus. Per a demà, el termòmetre patirà un molt lleuger descens, ja que dels 30 baixarà els 31 graus. Tant pel matí com per la nit, els valors es mantindran inalterables. El cel seguirà cobert parcialment. Mapa de la província, cels oberts i valors que aconseguiran en casos com els d'allò ara els 36 graus. Gandia no superarà els 28 de màxima i ademús plourà. Cels coberts per a la resta de la setmana, el dijous pot ser que plogui en algun punt de la província i el termòmetre oscil·larà entre els 31 i els 33 graus. En cuanto a los incendios, nivel alto, es decir, la provincia de Valencia está pintada de groc pel que han de extremar les precaucions davant qualsevol alvirament, cridar al 112 número del Centre d'Emergències de la Generalitat. Amaneces antes que el sol y conviertes la tierra en frutos y creas la lluvia. Y superas plagas y tormentas, y peleas contra viento, granizo, y cada día empiezas de nuevo. Eres de una naturaleza especial, por eso hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro.